Començarem la nostra actuació aquí davant de l'Ajuntament amb la caramella nova d'enguany, estrena mundial, que és de Sebastià Gironès, el company Sebastià Gironès. Un aplaudiment. Que es titula Del ram a la Pasqua, que la va començar a composar l'any passat, justament a l'acabar les caramelles de l'any passat, i que va dedicada a tot el grup de caramellaires. Moltes gràcies. Gràcies. Es fácil.